tardes, ¿qué tal? Con vosotros, vuestro profe de música, Tomás. Y de nuevo estoy aquí para compartir este videoclip de la canción de la paz con todos vosotros y vosotras para que la ensayéis para el día 30 de enero. Y también los chicos del coro y las chicas del coro, que lo vayáis practicando porque en breve estaremos en el Palau cantando esta canción. Bueno, pues os animo a que lo veáis muchas veces en casa, aprendáis la canción, aprendáis los pasos de baile y lo tengáis preparado para la semana que viene. Os mando un abrazo enorme a todos, os echo de menos, espero volver al cole lo antes que pueda y nada, espero que os guste. Esta canción estamos hablando de precisamente de qué es lo importante, ¿no?, que os ofrecemos nosotros desde la escuela, la educación, los valores. Pues eso con lo que vais a poder ir subiendo vuestro nivel y cada vez siendo más competentes en todo y teniendo las herramientas necesarias para poder hacer frente a cualquier circunstancia en la vida. Ese es el regalo que os damos desde aquí, desde la escuela. Un beso a todos y ¡vamos a bailar! ¡Yuhu! El col em fa millor, m'ajuda a fer-me gran, em dóna moltes opcions, m'animen a saber els mestres que jo tinc, llegint i sumant, cantant i escrivint, i m'alce de matí amb tota la il·lusió, prepare l'esmorzar i un desdejuni més que bo, per vindre puntual, el meu esforç, is de casa amb temps i creu amb precaució. Aprenc a respectar, aprenc a compartir, escolta els meus companys, formem un gran equip. A l'hora del treball, pare atenció, sempre alce la mà i pregunte les qüestions. Quina sort que tinc, cante d'emoció, m'ajudes a parlar amb molta educació. Mestres ensenyant, famílies ajudant, un projecte junts, un futur més clar. Per fer escola estem tu i jo, els mestres que es preparen i ens ho donen tot, les mares i els pares, les famílies són impuls tan necessari en l'educació. I el barri ens veu créixer, el barri hem de voler, el barri uneix la gent perquè tots sumem. Si el nostre esforç posem i amb formació arribem, de bon segur tindrem la societat que tots volem. L'escola sempre et formarà en la vida, t'acompanyarà. L'escola sempre et formarà en la vida, t'acompanyarà. València es veu créixer, escoltem música al carrer, cultura i festa és un plaer, en la terreta del Soler. Si em vull comunicar en València i ben clar, a tots vos ho diré, l'escola és la que m'ha ensenyat. I ara vos cantaré que això no és el fi,